Les instal·lacions del Quim Tortosa acullen durant tota la setmana el màster del circuit Audi Padel Series 2024, en el que s'enfronten els millors jugadors i jugadores del certamen. Un total de 32 parelles, dividides en 4 categories, buscaran un lloc per disputar la fase decisiva del cap de setmana. Carlos Calleja, coordinador del circuit, es refereix al torneig i anima els aficionats a veure els partits, especialment els de diumenge al matí, quan es celebraran les finals de les diferents categories. Fem aquí, com cada any, el màster masculí i femení, 32 parelles per categories, primera, segona i tercera masculina i primera femenina. Llavors són quadros de 8 parelles, consta de quarts, semis i finals, i animem des d'aquí la gent que vingui a veure les finals a les 10:15, la primera de femenina, la segona masculina i la tercera masculina, i a les 11:30 farem la primera masculina, si el temps ens permet. El màster de l'Audi Padel Series tancarà un certamen que ha constat de 8 tornejos.